quan el senyor Bassas ens explica que aquí estem dividits entre els que s'aturi i els que no s'aturi, li falta dir, escolti, entre els partidaris de tirar-hi el martell i no tirar-hi el martell, no? Clar, aquí el problema no és aquest. Aquí políticament el que estem discutint és si tots els mataronins són iguals davant la llei o no. És a dir, el que estem discutint és si una actuació d'aquestes característiques se li permetria a qualsevol altre que tingués un element catalogat dintre del seu patrimoni. Aquesta situació, que és la que, com ja s'ha comentat en aquesta sala avui, aquest vespre, no s'aplica, és el que a nosaltres ens preocupa i des del primer moment hem posat de manifest això sobre la taula. Clar, efectivament aquest debat, que jo entenc que a vostès els hi pot doldre, és el que nosaltres, per això els hi fèiem aquesta pregunta, perquè ens diguessin en quin informe jurídic es diu que poden vostès anar en contra del que a nosaltres ens sembla que diu el Pla Especial del Patrimoni, que vostès ens parlen que això està dintre els informes jurídics de no sé quins expedients, però que nosaltres no els hi hem sabut veure. Miri que hagués sigut fàcil, vostès ens diuen, miri, està en aquest document. Clar, haurem d'acabar demanant un altre informe al secretari, el que passa que aquest grup hi té pànic, perquè cada vegada que demanem un informe tanquen el tema, escolti'm, tot el respecte pel secretari, però esclar, interpretem les coses d'una manera diferent, no? Però segurament ja n'acabarem aprenent. És evident que tots estem d'acord en què estem esperant que el Corte Inglés ens pugui ajudar a venir i dinamitzar la ciutat. Això ho hem dit i hem estat d'acord des del primer moment. El que passa que aquí el que procedim és d'un engany que abans, fins al 2007, vostès ens estaven presentant uns dibuixos on parlaven d'una integració, recordin allò de fer-hi a la nau de Can Fabra, que és la botiga texana, i crec que seria hora que vostès reconeguessin públicament aquest engany i reconeguessin vostès les pressions que poden haver rebut per part de qui sigui per al final carregar-se el patrimoni. I si vostès s'han de carregar el patrimoni saltant-se alguna norma, també siguin valents i diguin-ho. I segurament els mataronins són capaços d'entendre-ho, encara que puguin sortir altres mataronins i diguin, escolti, és que jo tinc una nau com aquesta catalogada o similar i m'agradaria que ho estudessin de les mateixes característiques, de la mateixa manera i amb els mateixos criteris, i ho podríem fer-ho, per què no? És a dir, al final es tracta de tractar a tothom per igual. Clar, jo no vull entrar en les anècdotes aquestes que vam estar lluitant perquè no hi hagués, el regidor d'Urbanisme no tingués els tres barrets, el de president de PUMSA, president del Consell de Patrimoni i regidor d'Urbanisme. Clar, al final el que hem aconseguit és que, com que no és així, ens passa això, ens convoca les reunions a la mateixa hora i després ens és difícil, els que som consellers d'un puesto i anem a un lloc, doncs no podem gaudir de les meravelloses explicacions del senyor Puigvoltà amb aquesta meravellosa obra d'enginyeria que no ho dubto, i això no ho dic en broma, que pugui significar el trasllat. Però això no és el que estem discutint. El que estem discutint, repeteixo, és si tots els mataronins són iguals o no davant la mateixa llei que vostès han fet. I aquí és on està la importància del tema. I per tant jo crec que aquesta és la reflexió que hauríem de fer, i per això els hi fèiem nosaltres aquesta pregunta. I repeteixo, ja els anuncio que vostès no ens estan aclarint, revisarem aquests expedients, però si en aquests expedients, com ens sembla que ja no hem trobat fins ara justificació suficient, demanarem un informe per veure si és amb aquests exactament dirigida en aquests punts que nosaltres hi preguntàvem.